Estem amb Maria Dolores Parra, directora general d'Internacionalització. Benvinguda, Maria Dolores. Moltes gràcies. N'hi ha molts emprenedors de la comunitat que es llancen al mercat internacional? Pues la veritat és que sí. El que fa des d'IBAS Internacional, que és el que ens encarreguem d'ajudar-los, no?, en aquesta etapa tan important com és la internacionalització, és que ens adonem que n'hi ha diferents empreses, no?, perquè n'hi ha aquelles que ja naixen globals, els emprenedors que ja des del primer minut ja saben que tenen que estar presents en els mercats internacionals, però també aquells que en uns primers inicis, encara que no naixen globals, però es van adonar a poquet que és necessari estar també no només al mercat interior, sinó en altres mercats. Des d'IBAS, quines accions es porten a terme per a recolzar les línies d'internacionalització de les empreses? Doncs portem diferents accions. En un primer lloc tenim unes accions encaminades a recolzar i s'inici a l'exportació, que va des de la sensibilització simplement, però també en aquest primer inici d'ajudar-los a donar els primers passos. Ahir podríem destacar les tutories d'inici a l'exportació, que el que fem és que fiquem a la disposició d'aquestes empreses o d'aquests emprenedors o emprenedores a donar el primer pas a una persona especialitzada en mercats internacionals per a que els assessori i els acompanyi durant 9 mesos en aquest procés. A banda de les tutories d'inici d'exportació, tenim una específica per a startups que avui estem presentant ací, perquè com és un entorn on les startups també estan presents, hem volgut explicar-les en més detall i fer una jornada específica per a explicar aquestes ajudes. Què és el que fem? Doncs, a banda d'aquestes tutories d'inici a l'exportació, també ens recolzem a nivell financer, no?, a través de subvencions a l'hora de recolzar aquesta execució del que ha vingut determinat per aquestes tutories. És a dir, fem un diagnòstic, els acompanyem, però també els ajudem a que ho puguem ficar en pràctica. I ahir tenim aquestes ajudes dels plans d'internacionalització on els ajudem des de crear una pàgina web a la seva traducció a diferents idiomes, a tota la campanya de màrqueting digital, a les accions de promoció en l'exterior, els viatges comercials que tinguin que fer per a obrir aquests mercats, fires internacionals, és a dir, tot el que se podria considerar un pla d'internacionalització en el seu conjunt, doncs totes aquestes accions estan recolzades també per aquestes subvencions. Maria Dolores Parra, un plaer que estigués amb nosaltres. Moltíssimes gràcies. A vosaltres.